Per això m'he apropat per saber una miqueta més del que fa Òmnium i com jo mateixa puc participar a desenvolupar el que és tota aquesta cultura, la cultura catalana. Doncs fa uns 3 anys que soc soci i penso que hem de defensar la nostra cultura, la nostra independència a través de totes les entitats possibles i crec que Òmnium Cultural és un lloc que treballa força bé la nostra identitat. Catalunya! Fa que soc soci d'Òmnium deu fer 3 o 4 anys. La tasca d'Òmnium la vaig conèixer als actes que fan per la Diada a Lluís Companys i de fet continuo perquè treballo en temes de cultura i entenc que promoure l'ús de la teva llengua, la teva cultura és important perquè continuï existint.